A la meva ortografia lingüística. Hola, em dic Farta, tinc 9 anys i vaig néixer al Pakistan. Quan tenia 8 anys vaig venir a Espanya i ara visc a Santa Coloma de Gramenet. El cap he dibuixat a la bandera del Pakistan. Potser com parlo potser en urdú. El sol he dibuixat a la bandera del Pakistan i en la terra. Potser la meva família parla urdú i anglès. A les cames he dibuixat a la bandera del Catalunya i Espanya i perquè a l'escola el dic franc, català i castellà. I vull aprendre bengalí, potser per parlar amb l'IFAT. I francès, potser mi m'agrada veure el Doraemon en francès. La meva autobiografia lingüística. Hola, em dic Mona, tinc 10 anys i vaig néixer al Pakistan. Quan tenia 9 anys vaig venir a Tarragona. Ara visc a Santa Coloma de Gramenet. Al cap he dibuixat bandera del Pakistan. Perquè quan parlo penso en urdú. Al cor he dibuixat la bandera del Pakistan perquè amb la meva família parlo en urdú. Als braços he dibuixat la bandera d'Anglaterra, d'Espanya i de Catalunya perquè a l'escola estic aprenent català, castellà i anglès. Vull aprendre xinès, bengalí i àrab per parlar amb els meus amics i amigues de l'escola i amb els meus veïns i veïnes.